Un any després de baixar de categoria, l'Atlètic Incresa torna a ser equip de tercera catalana. L'equip del barri del Canal ha aconseguit l'ascens i, a més, el títol de Lliga del grup dotzè de quarta catalana. Temporada, doncs, immillorable. Els blanquiblaus van aconseguir l'ascens a l'última jornada de Lliga després de derrotar el Sant Feliuent B per 0-2. Un bon grapat d'aficionats de l'Incresa es van apropar al municipal de les Grasses de la localitat Vall. Peti va avançar el nou equip de tercera sobre el minut 25 en una jugada plena de rebots que semblava acabar-se sense més conseqüències. Era la primera arribada dels de Molins de Rei. L'Atlètic Incresa no va tenir grans ocasions per resoldre el partit, però no patia gens. L'equip demostrava, una vegada més, tenir unes capacitats defensives fantàstiques. Així es va arribar a la mitja part. A la segona es va seguir el mateix guió. L'Atlètic Incresa estava ben plantat i el Sant Feliuenc no increpava la porteria de Cristian Roldán. Sense patir gaire, els minuts van anar passant. Un empat també donava el títol de Lliga a la Incresa. La lesió de Cristian Roldán va afegir una mica més de tensió, però ni així. Els del barri del Canal estaven decidits a aconseguir la Lliga. Quan semblava que tot es quedaria amb 0-1, apareixia l'eter capità, Jona Núñez, per fer el 0-2. Tot estava decidit. L'Atlètic Incresa era equip de tercera catalana. Un èxit que té un nom propi, Isaac Bustamante, l'entrenador que ha sabut regenerar l'equip per portar-lo allà on mai hauria d'haver deixat d'estar. Molt bona tarda des de les Grasses. Bona tarda, Isaac. Hola, bona tarda. Ja ho tenim aquí. Sí, la verdad es que lo hemos conseguido, que al final ha sido todo muy bonito y hemos conseguido un objetivo, volver a la tercera catalana y muy contento, sobre todo por los chavales, por la gente que ha venido y dedicárselo a todos los simpatizantes, ¿no? Y la gente ahí de Incresa. Explica'ns, com has preparat aquest partit? Què els has dit abans de sortir al terreny de joc als teus jugadors? Que primero que teníamos que estar orgullosos de lo que habíamos hecho, que aunque perdiésemos, empatásemos, ganásemos, teníamos que el trabajo ha sido muy bueno desde septiembre y que sobre todo que disfrutaran, que es normal que no estábamos jugando en campeonato, pero que sobre todo que disfrutasen, que el fútbol nos lleva a eso, ¿no? Que olvidáramos todas las necesidades que habíamos tenido durante el año y que sobre todo disfrutásemos y que si las cosas las hacíamos bien, que íbamos a tener premio. Comentàvem la setmana passada que no era un partit gens fàcil, el Sant Feliuenc té equips molt joves, és un filial, realment ha costat, el 0-2 ha costat treballar-lo. Sí, aquí en la quarta catalana, aunque sea la peor categoría, ¿no?, d'aquí de Cataluña, es cada vez más potente, los equipos cada vez apretan más, están muy preparados, el Sant Feliuenc ya en nuestro campo nos ganó y nos ganó muy bien, haciendo un fútbol bastante vistoso y ahí estábamos, sobre todo nos había servido de experiencia, ¿no? De que nos iba a costar, que no lo iban a poner nada fácil y la verdad que bueno, nos ha salido bien y nada, la victoria, ¿no? Hemos conseguido al final. Tothom està desitjant que diguis ja si segueixes una temporada que ve, suposo que tu primer vols disfrutar d'aquesta victòria i després ja en parlarem. Sí, disfrutaremos ahora con los jugadores y ya a partir de mañana pues ya nos sentaremos, hablaremos y ya lo que sucede, ¿no? Moltes gràcies, Isaac, i felicitats. Muchas gracias a todos vosotros.